Subiendo pa' abajo, bajando pa' arriba, perdiendo imperdibles que tú no querías, que a gusto en tu colchón, bañado en sudor. ¡Vámonos, vámonos! Bona nit a tots, benvinguts un any més a la Falla Les Casetes. Avui, dia 15 de març, a les 23:16 de la nit, els falleros segueixen treballant per a aconseguir que les falles estiguen a punt per a demà, ja que rebrem el jurat aproximadament sobre les 10 del matí. Ara anem a allà a veure la falla infantil i vaig a presentar-vos a gent coneguda, gent que s'ha incorporat, i això no havia passat mai perquè aquest any tenim una planta multitudinària, que tota la gent està ajudant, hi ha molt bon rotllo en la falla, i seguiu-me i anem a veure la falla infantil. Al carro tenim a Ramon, que és el nou fitxatge d'aquest any. Ramon Joyero, Maria Joyas. Després el del sac és Fiti és d'Alboraya, amic de Dani, molt treballador, catòlic i molt bon partit. I no té novia. Aquí, como todos los años, estamos en la preparación de la falla. Hoy hay mucha participación aquí de la juventud. Bé, què vaig a dir d'aquesta gent? Tenim els típics fallers que en vez d'ajudar, ajuden d'altra manera aguantant el gol. I ho podem demostrar allà. Pepe Márquez, David Cobo, nou d'aquest any, i Feti, que no Fiti. I Inma està per ahí també passejant. Anem a parlar en algú d'aquestes persones, a veure què ens diuen, que es paren la falla, el muntatge, si s'ho estan passant bé, com es deparen les falles. Com podeu observar, hi ha molta gent així ajudant a fer la falla gran, que aquest any la tindrem a punt abans d'hora. I tenim una d'elles així, que és Merce Alcover, que ens va dedicar unes paraules perquè vaig a preguntar-li com està sent el muntatge de la falla per a ella i com depara les següents falles. Hola, bona nit, soc Laura Cobotà, soc la presentadora d'aquestes falles. Dis-me, com veus tu que van a deparar les falles? Yo espero que millor que de lo que estic ara. Ves que res perquè estic mala. Estàs cansada de fer feina així a la falla, d'ajudar, o no és No. tot per a la falla? Tot per la falla. Així tenim un altre faller que té el bunyol d'or amb fulles de llorer i diamant. Ja es pot borrar de la falla, sí. Bueno, Ramon, com estàs vivint aquesta planta? Con las rajas y recién peinada. No. Bé, aquest any s'han incorporat molta gent nova a la falla, gent jove, i anem a fer-li una entrevista a la germana de l'exfallera major infantil de la infantil. Ella és Rosa Maria, la Rosi per als amics. Rosi. A Choni. Com creus que serà aquest any a la falla? Aquest any que coneixes a més gent, que és més coneguda... Que te fan cas. Que te fan cas, Pues yo creo que será un año maravilloso. Vale, gracias. Hasta luego. Vale. Rosy la Choni.